l'or és un metall de color daurat. De totes maneres, quan canviem l'escala i parlem de l'escala nanomètrica, tenim unes propietats i un aspecte totalment diferent. En aquest recipient tenim un col·loide format de nanopartícules d'or. El seu aspecte és de color vermell. Veurem una de les propietats d'aquestes nanopartícules és que canvien el color quan canvia el seu estat d'agregació. Això és una de les característiques que les fa útils per utilitzar amb aquests biotests que són per detectar biomarcadors. Col·locarem en aquest experiment 3 quantitats amb cavitats diferents de les nanopartícules d'or. En cadascun d'aquests recipients afegirem, per exemple, aigua destil·lada. Quan afegim aigua destil·lada, l'entorn no canvia i no s'observa cap canvi de color. Si afegim, per exemple, una dissolució d'aigua amb sucre, que no és un compost iònic, veiem que tampoc hi ha cap canvi de color. Les nanopartícules estan envoltades d'ion citrat i aquestes repulsions fa que les mantingui en un estat d'agregació amb un petit nombre de partícules. Si afegim una solució salina, com és el clorur de sodi, podem observar un canvi de color que ha passat del color vermell al blau. La presència de ions sodi que embolcallen els ions citrat fa que les nanopartícules s'agreguin d'una altra manera. El canvi en l'agregació dona un canvi de color. Aquesta és la propietat que s'utilitza en aquest tipus de test.